Manolo, amb quin regust començaràs avui del nou servei? Home, s'ha de mirar l'ampolla mig plena. Els que hem mantingut la porteria a 0 contra un equip dels candidats a fer play-off, fins i tot el títol. I jo crec que hem estat més a prop de guanyar que de perdre, però també és veritat que l'últim minut ha sigut una mica semblant al tema de Palamós. En l'últim minut, allà també vam estar més a prop de guanyar que de perdre, però en l'últim minut hem estat a punt de perdre el partit. Amb una doble ocasió de l'Europa ja jugant bastant a la desesperada. Però en línies generals estic bastant content de l'equip i sobretot de una mica la consistència que per fi, que encara que ens haguessin fet el gol, et diria que hem mostrat durant el partit. Sé que ells també han fet un pal, però nosaltres hem fet 3 xuts al pal. Potser no ha sigut molt combinatiu el nostre joc, però jo penso que ara mateix el que necessitava era un partit on l'equip es fes fort a nivell defensiu. La setmana passada et queixaves de la manca d'entesa defensiva, de que no es combinava bé defensivament i que no es defenia bé. Com ho has vist avui? T'ha agradat més? És més marca Manolo, com deien l'altre dia? Jo no he dit defensivament, jo he dit que a l'equip li falta consistència. O sigui, l'equip ens arriben poc, però quan ens arriben és amb molt de perill. I avui també. Ens han arribat poc, però ha sigut un pal i l'última, o les dues últimes, que una, la que se li ha escapat al porter, que han rematat en fora de joc, i l'última de totes, que crec que ha sigut el Cano de cap, no estic segur, però crec que ha sigut el Cano de cap, però bueno, allà el Cano s'ha imposat amb el Brian, és normal. I són ocasions que poden passar. Jo quan han xutat, la primera part han xutat el pal, la pilota s'ha passat per la línia i dic, hòstia, la primera vegada en 8 partits que tenim sort. Ho he pensat, hòstia, perquè ja acabem de fer un travesser feia poc, xut el pal de, no me'n recordo ara d'aquí. L'equip és evident que, també el tema emocional era fàcil en aquest partit d'avui, amb tant ambient, amb tanta gent. Ha sigut maco, suposo que el partit, no sé, acostuma a passar, que els partits aquests que hi ha tanta d'això que van 0-0, però la veritat és que ha sigut una mica estrany que hagi acabat 0-0, perquè jo he comptat fins a 4 amb els 3 nostres, un d'ells, més de l'ocasió del doble final. Fins a quin punt atribueixes la millora defensiva a la presència de Juan Mariano? Perquè has canviat bastants jugadors en defensa. Has mantingut a 2, però un fins i tot ha canviat de posició. Tampoc vol dir que això sigui el definitiu. De fet, Manu Viales s'ha fet mal. Ha estat bé, ha estat contundent, ha estat en la seva línia. Jo ja vaig dir la setmana passada que per mi aquest noi en forma és de llarg el millor central de la Lliga, no tinc cap dubte. Però, evidentment, tot i que portava 3 setmanes ja recuperat, el plano competitiu, segurament un altre jugador no hagués aguantat. Ha aguantat un quart d'hora amb el Soleo, ara veurem. És un risc que hem corregut i que ja veurem ara les proves que té. La veritat és que Melo ha complert bastant bé, ha complert molt bé, però jo crec que Viale ens ha donat sobretot contundència. Els 2 centrals ens han donat la contundència que possiblement no hem tingut altres dies. En bona part del partit heu anat a buscar l'Europa perquè no pogués sortir fàcil amb la sortida de pressió. Creus que ha sigut clau? Això era una consigna de... Sí, una consigna sí que era. La veritat és que moltes pilotes les hem pogut robar. També és veritat que no és un camp molt ample, llavors és més fàcil de poder fer aquestes coses, tot i que si no les fas bé, nosaltres havíem plantejat el partit de manera que apretàvem a dalt, però si els 2 primers passes no l'havíem robat, tiràvem enrere, perquè vam veure un dels gols contra el Rubí. El Rubí va apretar a dalt, no va ser gol, perdó, no va ser gol. El Rubí va apretar a dalt, ho va fer malament i l'Europa té aquest futbol combinatiu que si no estàs ben posat, reben entre línies, van donant passes cap endavant i van fer que es va plantar un jugador, crec que era Ramon Rovira, no me'n recordo, es va plantar davant del porter del Rubí. Llavors sí que havíem plantejat el tema d'anar a buscar-los a dalt, però en el moment que ells superessin aquesta primera línia de pressió, nosaltres posar-nos a darrere, i la veritat és que l'equip ha estat bastant ordenat.
Ja fora del partit, durant l'escalfament hem pogut veure a Felipe Sá entrenant o com a mínim fent exercicis. No sé si això indica que ha tornat i que per tant entra a la plantilla. Home, que ha tornat segur. Ha tornat per quedar-se. Des de Brasil no està escalfant. Ha tornat, està entrenant amb nosaltres, encara no té fitxa feta. Suposo que tenim 21 fitxes complertes, o seria la 22 o s'ha de parlar amb ell encara. És que acaba d'arribar, es porta 2 entrenaments i ja veurem a veure el que fem amb ell. Fins ara Borges, ho havia jugat gairebé tot, avui no ha estat ni convocat. Ha estat decisió tàctica i alguna cosa més? Tàctica. No, és que em fa gràcia. Enric, perquè sempre que em pregunten això, com el primer partit de Lliga que em van preguntar com és que ha jugat Manu i no Iván Fuentes, perquè si hagués jugat Iván Fuentes m'hagués preguntat per què no ha jugat Manu. Llavors, en aquest sentit no, perquè és veritat que Borges havia jugat pràcticament tota la Lliga, però hem decidit donar un tom total a la defensa, recuperàvem a Payán, recuperàvem a Viale, volíem veure Noguera de central i col·locar Aitor, que jo crec que és més lateral que central. També Llamas està lesionat i jo crec que la defensa ha estat bastant bé, la línia defensiva. Un gol en 4 partits a domicili, tot i que per ocasions, potser segurament els que hagin vist els 4 partits entendríem que seria més normal marcar més. Et preocupa? No ho havia ni pensat ara mateix perquè avui hem fet 3 pals. Llavors, si m'ho dius el dia del Terrassa, no recordo un altre pal al camp del Sant Feliuenc, del Kevin, que era pràcticament gol, i la va tirar al pal, i bueno, em preocupa. Avui, a veure, hem jugat un partit contra un rival molt difícil, hem empatat a 0, no miro ara si hem fet un gol. Bueno, si em poso a analitzar, segurament diré, hòstia, és veritat, hem fet un gol en 4 partits, però és que avui he fet 3 pals i tu vas estar a Palamós, si no marquem un gol allà aquell dia, ja tenir no sé quantes ocasions davant del porter i no van entrar. T'hem preguntat molt pel tema defensiu, però... Bueno, teníem clar que jugaríem 4-4-2, 4-4-2 en defensa, 4-2-3-1 amb Xavi Jiménez en llibertat. Quan ells ens ataquessin, ens robar la pilota, Xavi Jiménez té millor manejo de balón que Yahweh, que Kevin tirés endavant i fixés una miqueta a Cano i a David López, intentar llavors quan agaféssim la pilota aprofitar la velocitat de Yahweh. Ha passat una vegada, que és quan ell ha xutat el pal. Bueno, ha treballat moltíssim a nivell tàctic, ha estat bé, perquè a nivell tàctic els 2 jugadors de banda, Provins i Yahweh, han fet un partit bastant complet, avorrit, perquè a vegades estàs molts minuts sense tocar la pilota per ells, sobretot Yahweh, que és un jugador ofensiu, però han treballat bastant bé. Estic bastant content. Canvio una mica de tema, me'n vaig a la setmana vinent, si queda molt lluny encara, però creus que aquest empat en un camp complicat us pot venir bé de cara al partit contra el Paralada? Serà ja el... Sí, jo ja sabeu la meva opinió dels que em coneixeu de fa anys, que no tenen res a veure els partits. Excepte la setmana passada on vam jugar contra un equip que aquell dia va ser superior a nosaltres, però que quan anem al camp d'ells estic segur que podem guanyar nosaltres també. Tots els partits a tercera divisió. De fet, fa 2 setmanes el Rubí anava a cuer i el Prat anava primer i va guanyar el Rubí i el Prat 2-1. Llavors és una categoria que a mi em sorprèn molt. Vosaltres heu vist jugar aquí al Paralada. A mi em sorprèn molt que el Paralada vagi últim en solitari. Però serà un partit més. Té molt bons jugadors, però també els tenim nosaltres. I a nivell moral esperem que el fet d'haver fet un partit com a mínim, tampoc ha sigut això Brasil 70, però vull dir que hem fet un partit com a mínim bastant coherent i decent i correcte. Esperem que ens doni la tranquil·litat i la pausa que necessitem una mica per guanyar el segon partit. Sé que no és el teu paper, però m'agradaria que fes una valoració de les aficions, de com els has vist, com has vist el desplaçament massiu de Sant Andreu fins aquí. Molt maco. Jo els he dit als jugadors, els he dit al Mati i jo ens hagués agradat ser la parella central avui. És molt més maco jugar-los que estar a la banqueta. Es passa malament a la banqueta.
partit que, hòstia, has fet un bon partit i a l'últim minut veus aquella pilota i, hòstia, et foten a l'1-0 i te'n vas a casa amb una mala hòstia de collons. I les aficions, molt bé. M'han sobrat alguns càntics insultant, però tot el que és l'altre, bueno, ja ens agradaria. Ho hem comentat abans de començar el partit. Dubto que a tercera divisió trobem un partit de Lliga amb tanta gent al camp en aquesta temporada. Una altra cosa serà els play-offs, però un partit de Lliga dubto que hi hagi un altre partit amb tanta gent. Està molt maco i espero que no hagi, no sé, no tinc notícies, però espero que no hagi passat res, tot i que al descans he vist una noia a l'Europa que s'ha fotut una nata perquè estava sortit en camilla una noia i he preguntat i s'havia fet mal al genoll, però bueno, això és un accident perquè aquest. Hi ha més preguntes? Vale, Gràcies.